Hola, Julieta. Hola, Romeo. Sabíeu que hi ha una obra de teatre amb els vostres noms? Voleu conèixer-la? Romeo i Julieta és una obra de William Shakespeare. Shakespeare? Shakespeare. Un actor i dramaturg anglès del segle XVI i XVII. Un referent del teatre de tots els temps. Xxxt, està escrivint Romeo i Julieta. Esta obra és una de les tragèdies més conegudes de l'autor i també de les més importants del teatre en la història. L'obra transcorre a Verona, Itàlia. Romeo, tu pots ser Julieta, i Julieta, tu Romeo. En els temps de Shakespeare, els papers de dones els feien els homes. Els altres personatges són Mercutio, amic de Romeo, la nodrissa, que s'encarrega de cuidar Julieta, Tibalt, que és el cosí de Julieta, i Fra Llorenç, un frare que serà molt important en la història. Bé, realment n'hi ha més. Shakespeare sempre posava un muntó de personatges en les seues obres. El més important és que les dues famílies principals, els Capuleto i els Montesco, estan enfrontades amb rancor i odi. Romeo Montesco, dels Montesco de tota la vida, i Julieta Capuleto, dels Capuleto de tota la vida. Es coneixen en una festa de disfresses i quan es creuen les seues mirades per primera vegada, s'enamoren l'un de l'altre. Però l'enfrontament de les seues famílies fa impossible el seu amor. Així tot, els enamorats aconsegueixen trobar-se en secret per compartir el seu amor. L'escena més famosa passa a un balcó. Allà es prometen amor etern, però com es tracta d'una tragèdia, una sèrie de desgràcies acaben per separar la parella. Oh, mare meua, quina tristesa, veritat? Voleu saber com acaba? Per al final d'esta història és importantíssim el paper de la nodrissa i del frare. Però si voleu conèixer què passa amb Romeo i Julieta, jo no pense contar-vos-ho. Voleu saber com acaba? Haureu de llegir l'obra o anar al teatre per veure-la. Ai, ara sabran que és una tragèdia. La cosa no acaba massa bé. Veritat, Shakespeare?